Hola, muy buenas, señor Clemencio. ¿Qué tal estamos? Pues venga, un día más vamos a hacer el caniche, la vaca y la gallina, los tres animalitos del día. Venga, os dejo con musiquita. Muchas gracias, un saludo. Dale un like, que es gratis, coño, suscribirse. No puc evitar, ja no sé com fer-ho, m'ha arribat a les mans. Un cop i ben sincero que ha mogut tot el mercat, no me'l puc treure del cap. Si vols aquest secret, doncs per tres l'has de canviar. No ho puc evitar, ja no sé com fer-ho, m'ha arribat a les mans. Un cop i ben sincero que ha mogut tot el mercat. Tenia bones refes, no sabia per què, però s'ajuntaven les notis. El mercat està pel man i tu estàs holding. Tira la manta, pel·li de terror, no vulguis córrer la sort del traïdor. I és que et miro davant de la platja i em dius que no, que no, que no ho pots evitar. Ja no saps com fer-ho, t'ha arribat a les mans. Un cop i ben sincero que ha mogut tot el mercat. No te'l pots treure del cap, si vols aquest secret, per tres l'hauràs de canviar. No em vull saber res. Yeah.